els articles del reporter de la República del Cap de Creus. Bona tarda. Bona tarda. A mi ja me queda aquesta veu. Quan parlo amb vostè me queda aquesta veu de no vull pas que sigui com de lleidatà, perquè l'altre dia, Bona tarda. quan vaig ser a casa em va dir, vaig sentir la radiofonia sònica gravada en els cilindres de carbono, i perquè ho gravo jo dualment, vostè ho té a l'e-books, però jo també ho gravo a casa amb un gravador que tinc una casseta. Sí, és de carbono, i vaig dir, de Lleida, una cosa és de Lleida. Però jo era de Lleida? No, vostè em va dir que jo parlava com de Lleida. Parlava de Lleida. Sí, esclar, és que això em fa una mica de... No voldria pas aprendre més idiomes. Amb lo del Cap de Creus que arriba a ser vostè. Sí, i tant, faltaria més, tramuntana a tope. Sí, ara en tenim mare. M'ha fet gràcia vostè ara... També bufa per allà a la República? Sí, també. Entra de tramuntana, va de tramuntana. Entra de ponent, va de ponent, depèn de per entre el vent. Si vols veure el pomer com va, mira el pomer com dansa, veu segons el vent on ve. És una cançó que vostè potser és massa jove per conèixer-la. Sí. De totes maneres, també vostè potser és una mica massa jove, perquè aquest ha recomanat aquest Ràdio Gaga, però bueno, jo li recomano també Ràdio Etiòpia de Patti Smith. Ràdio Etiòpia ja la conec, però és que Ràdio Gaga surt aquesta última. Però és que aquesta Ràdio Etiòpia no la posarà mai a la ràdio. Perquè deu ser massa... És una cançó d'aquelles que tens que escoltar. Massa punky. No, sobretot és amb un caset antic, de mono altaveu. Mono aural, I sobretot que faci, aquelles freses que fa. És de nits solitàries. Cataclan ximpom. Sí, li recomano a tots els radioescoltadors. Home, des de la República del Cap de Creus un dia podria fer una llista de les cançons de la República i podríem acabar la secció amb una cançó de la República del Cap de Creus. O moltes. Home, una cada dia. No, ja ho farem alguna cosa, de lletres de cançons. Sí, ja vostè m'ha donat una pensada. Ho farem. Sí, senyor. Si hi ha una altra cosa no, però rumiar tampoc. Jo no m'atreveixo a dir res ja perquè... Ens ha vist immersos en la conversa, Sí, això és un saludo directe i a mi... Ja sap que hi ha confiança, ja sé. Bona tarda, Assumpción. Bona tarda, guapo! Què tal? Molt bé, avui una mica despentinada, tots els pèls, tots els cabells se m'han revoltat amb aquest vent que teníem aquí. No ha anat a la pelu? No, avui al mercat, hi vaig els divendres a la pelu, perquè així és poc, saps? El cap de setmana ja tinc el cap preparat, miro de dormir com una sargantana perquè no se m'arrugui gaire, no se me despentini, estic amb el cap així tot el divendres i el dissabte. Però bueno, no quiero que t'hagi d'explicar. Ai, res. Va, vinga. Bueno, quan hagin vostès acabat, potser serà el meu moment, Hem acabat. Assumpción, esperis que ens faci la crònica. El senyor Lluís Landot amb D final. Molt bé, amb D final. No sé quins problemes hi ha, perquè Landot és com Landot amb D final. Sí, clar. Molt bé, doncs avui l'article que he fet és una mica més modernista en el fondo i en la forma, encara que en el final sempre tornem a les èpoques que vivim, I l'he titulat Solitud, robots, replicants i palomes. Replicants com els de Blade Runner? Blade Runner. Blade Runner. Sí, l'home aquell replicants, ja sabem de què parlem. Has vist la segona part de Blade Runner? Ostres, no la vull pas mirar. Però... està bé, Sí? Sí, és quasi tan lenta com la primera. Sí, que ja tenim molt de guanyat. I no està mal. Està bé. Bueno, així potser la miraré. Jo soc molt fan de Blade Runner 1 o Blade Runner 1. Blade Runner. El Blade Runner 2 també... A mi jo sempre m'agrada molt també la Rec 1. Rec 1. No sé què és Rec 1. Sí, sisplau, aquella pel·lícula de terror dels zombis. Sap que jo no miro pel·lícules de terror? No? Doncs li recomano. Perquè, tindria malsons i pesadilles. No, pesadetes en català. Pesadetes. Si vull terror, obro el diari i avall. No, però, doncs aquesta li recomano Rec 1,
perquè hi ha escenografies que surten com recordant recentment a Blade Runner, com puja l'escala. Hi ha aquell helicòpter que fa tuc amb aquell llum que de la passa. Tannhauser Square. Sí, doncs també recorda aquell dirigible de Blade Runner. Sí. Doncs miri-la i després l'apaga i ja no la mira més. Miri només aquest Sap per trosset. què la secció aquella que fem els dijous es diu Tannhauser Square? No mai he entès aquest nom. Tannhauser Square és on acaba Blade Runner. Aquella plaça que hi ha... Sí, allò que va aquell noi penjat de la mà del robot He visto cosas que... Vinga. Sí, però ell no, jo també, però no he visto comparado con lo que he visto jo, no. Solitud, robots, replicants i palomes. I palomes, en mayúscula. Pallomes. Palomes, que són palomes. Bueno, ja tots al final ens en sortirem. I diu així: des de sempre, l'ésser humà ha necessitat companyia, ja sigui física, intel·lectual o emocional. I també sempre ha sigut un anhel de l'ésser humà el poder crear-la a la seva semblança. Des dels antics autòmats amb mecanismes de rellotger, a la incursió a la vida humana de laboratori del doctor Frankenstein, o arribant als robots, l'home, com a espècie, ha volgut ser creador de vida. Fa molts anys jo havia programat amb aquells incipients Amstrad CPC 464 de caset, amb 64 kilobits de RAM i 32 kilobits de ROM, amb el seu llenguatge primari bàsic 1.0. Després de fer infinitat de programes de jocs, educatius o de pura computació, trobava interessant entrar en programes, podríem dir, d'interrelació humana. No calia tenir cap fesomia a la pantalla. Després d'introduir línies i línies de programació amb diàlegs i variants de preguntes i respostes, un podia simular que tenia una conversa amb un ésser dotat d'intel·ligència, encara que podia semblar una mica estrangera. Tot i sabent perfectament que el que preguntava i responia la màquina era purament el que jo havia introduït en el programa, semblava que tenia tractes amb un ésser particular. Aviat, la imaginació humana va voler fer que el programa computat aprengués automàticament de la seva relació amb el programador o interlocutors. Qui hagi vist la pel·lícula Jocs de Guerra, en 1983, pot entendre aquesta relació inicial amb els ordinadors en programes de relació humana veient el tarannà de Warp, Joshua pels amics. Altres exemples d'ordinadors capaços d'aprendre de les relacions amb nosaltres i dotats per a prendre decisions, que aquí no jutjarem, podrien ser HAL, de 2001, una odissea de l'espai, Madre, de Alien, o Skynet, de Terminator. Evidentment, les màquines pensants estàtiques queden molt limitades a l'hora d'interactuar amb nosaltres. A part de poder-hi tenir llargues converses o discussions, la relació, podríem dir física, és inexistent. Per això neix la necessitat de buscar la creació d'androides, robots autònoms més o menys humanoides. A partir d'aquí, els computadors, a part de màquines pensants, ho són també per a les relacions físiques. Poden mirar, gesticular, donar la mà. A la fi, home i màquina es poden tocar com a iguals. Així, des del principi de la creació d'aquestes màquines, els pensadors han cregut que la nova relació física seria aprofitada pels humans per a les seues conveniències més personals. Ja Isaac Asimov, a la trilogia de la Fundació, presenta una relació íntima d'una dona amb un robot humanitzat. Igualment, a Blade Runner, o com diu el senyor locutorista de la ràdio, Blade Runner, veiem com s'han creat també replicants per a servir als humans en tot el que puguem imaginar, des de soldats a esclaves i esclaus sexuals. El problema que presenten aquestes relacions robòtiques humanes íntimes és que creen problemes de consciència
i de moral. Fins on han de resistir les 3 conegudes lleis de la robòtica creades per a protegir les persones de possibles reaccions robòtiques violentes davant la cada vegada més gran quantitat de criteri que acumulen els cervells computitzats d'última generació. Existeixen teories que podem trobar explicades al film Jo Robot, el 2004, que després d'una novel·la del mateix nom, també d'Asimov, que ho expliquen. Però jo crec que des de fa pocs anys que s'ha posat la primera pedra per a la emancipació dels robots humanitzats. Evidentment, per a interactuar amb nosaltres, el robot ha de saber en quin lloc del món està per tal de poder obeir les nostres ordres. Quan el cervell programat faci un clic i pugui computar que el saber on és en aquell moment li permet afirmar que ell és allà, entendrà que existeix. Després d'això, només li quedarà fer-se preguntes, i ja sabem tot el que comporta fer-se preguntes. Com us n'heu pogut adonar, fins ara només hem parlat de llibres i pel·lícules de ciència-ficció, robots del futur. A l'època en què vivim, encara no existeixen màquines amb tals intel·ligències. Els robots són simples i aparatosos. Però no heu sentit un cert malestar o incomoditat al veure com empenyen o fan la trabanqueta als nous robots, ja sigui de forma animal o humanitzada, per tal de mostrar la seva destresa o estabilitat? Aquesta relació d'empatia en formes amb les que tenim relacions d'amistat, amor o simpatia és les que ens fa ser humans, per bé o per mal. No passaria el mateix al veure tombar-se una nevera, per exemple. Nosaltres no tenim robots del futur, però tenim les mateixes necessitats de companyia i d'una presència amiga que ens alleugeixi la solitud. Necessitats que hem patit al llarg de la nostra història i que haurem de patir en l'esdevenir. I com diu el vers, en el puerto de Barcelona solo hacen que un guisao, peixo palo, paixo peixo, pixo peixo i bacalao, tot sembla el mateix, però en el fons poder no ho és. No tenim robots biònics, però tenim homes i dones de silicona humanitzada. Són les senyoretes i els senyorets de goma. Davant de l'expectació creada per aquests nous ninots, no podem deixar de fer-hi referència i una reflexió. Com no podia ser d'altra manera en aquest món masclista, la major repercussió mediàtica se l'emporten les nines. Es veu que les senyoretes de goma venen a representar les 4 principals races del nostre planeta. N'hi ha de diferent color de pell, de més altes, de més baixes, de més primes, de més refetes, amb poc pit, amb molta pitrera. Diuen que la primera sensació que donen és que estan fredes, cosa que ha de venir prou bé pel que vulgui tenir una experiència necrofílica. Encara que un podia pensar que de cares a l'hivern les podrien emplenar amb aigua calenta, com fèiem amb aquelles ampolles de goma de la nostra infantesa sense calefacció. Perdó. Hem vist com homes, i de ben segur dones, solitaris i mancats d'un ésser viu humà amb qui poder compartir la vida i poder esmerçar-hi amor i amistat, persones que s'han proveït d'aquests ninots per tenir una companyia, algú amb qui compartir la seva existència, un familiar. Són persones que gràcies a aquestes nines i ninos han millorat la seva qualitat de vida en el pas per aquest món de vegades tan trist i desagraït. Però, desgraciadament, moltes d'aquestes nines només són per fer-ne un ús estrictament sexual. I una de les coses que més inquieta a la nostra hipòcrita i pulcra societat és la seva higiene íntima personal, però la que, evidentment, necessiten l'ajuda d'un humà.
la neteja de tota mena de fluids dipositats en cada encontre amorós s'ha de prendre de manera molt seriosa i escèptica. Diuen els més grollers que el Gesmisdin i la Vaporeta fan bona aquella dita castellana de chocho lavao, chocho estrenao. Però una altra curiositat morfològica és la que presenta el seu esquelet de ròtules i filferro, que els hi permet prendre unes postures fora de la nostra imaginació, propiciant una visió i disposició dels forats dels angles més increïbles. A la fi, qui no ha imaginat com ha de ser una incursió sexual amb un o una contorsionista? El tacte de la pell diuen que és suau i elàstic. Això arriba a suposar un greu problema davant de l'ímpetu dels clients que no es tallen ni un pèl davant de l'estoïcitat de les senyoretes de goma que suporten xuclades i pessigades i retorçades, embestides i incursions per tots els viaductes possibles i impossibles. I quan no, es veuen exposades a la violència, bizarrisme i tortures per part de sàdics pervertits i depravats envalentits per l'anonimat del servei esclau i de la indefensió de les senyoretes silicòniques. Cosa que provoca a les nines i ninos un gran estrès, desgast i desgavell. I com no podia ser d'altra manera, aquí entrem en la valoració ètica i moral de les nostres relacions vers aquests encara inanimats i primitius projectes de robots que a la fi intentaran que ho siguin. A cas és correcte, íntegre, legal, moral i lícit exercir qualsevol mena de violència contra les meretrius de goma per part dels humans? Alguns diuen que millor que els maltractaments els rebin aquestes nines que les dones o prostitutes humanes. Però és que el problema de fons és que aquesta covarda violència intrínseca desfermada en secret en la impunitat contra les esclaves diners de silicona és un reflex evident de les malalties que pateix la nostra societat masclista cavernícola. Hauríem de fer bona les paraules de la cançó d'Emilio Aragón, Cuidado con Paloma, però no per l'engany i l'artifici de les nines inanimades, que és sabut i acceptat pels amos i clients, sinó cuidado, perquè hauríem de tenir-ne cura i perquè s'han de respectar i no s'han de menystenir ni abusar només pel sol fet de ser del sexe femení. Tingueu en compte que els i les robots intel·ligents del futur tindran accés a tota la informació sobre la nostra història i que, segons diuen, la venjança es serveix freda. Humans, no menyspreem la informàtica ni la robòtica. Poder encara som a temps d'esmerçar i d'esmenar i de modificar la nostra conducta. Lluitem sense treva contra els monstres abusadors. Tolerància zero amb la violència de gènere, ja sigui contra la carn o contra la goma. Cada dia millor. Jo crec Gràcies. que podem agafar tots aquests escrits i fer una mena de tractat de filosofia radiofònica tal i qual. Sí, que barata no, perquè No ho he dit pas, costa un munt, això. Ni se m'ha passat pel cap dir barata. Ai, gràcies. M'ha tret un munt de pes. Però hem passat, ara li faré un parell de peros, però hem passat dels robots al Cuidado con Paloma, que m'han dit que és de goma. Esclar, és que nosaltres no els tenim encara, aquests robots que hem vist a les pel·lícules del futur. Aquí és un dels peros, s'està equivocant. Ah, sí? Els tenim? No els de les pel·lícules, no els de Blade Runner, però la intel·ligència artificial, Déu-n'hi-do com està. Sí, la biointel·ligència sí que fluctua i prospera dins ordenadors que podríem dir enormes encara. Per això que li dic, són difícils de revolucionar amb ells físicament. Esclar, aquells robots biònics donen el gust, a part de poder-hi tractar,
de que tenen un pensament prou lliure i liberal entre ells i entre nosaltres. És per això que hi ha aquest perill de que ara ens pensem perquè aquests robots de silicona no es poden defensar, no ens poden fotre un clotellot o ens poden agafar Que els hi podem fer de tot. No, no els hi podem fer de tot, perquè això ens porta a acceptar que fem de tot. M'està dient que la silicona té ànima? No té ànima en ella mateixa, però sí en el que representa en aquell moment que li estem fent. Clar. Segurament, amb un cub de silicona no tindríem les mateixes relacions eufòriques que amb una nina o nino de silicona. Per tant, com que és la forma el que ens excita, és contra la forma que hem de lluitar. Si, a més, féssim aquestes coses contra els triangles i cubs de silicona... I els rectangles. Els rectangles de silicona ja seríem directament per fotre'ns... Més malalts, encara. Molt més malalts, Seria una cosa galàcticament malalta. Ara li ha donat encara una altra volta. Sí, seria com voler-nos anar a abusar d'aquell rectangle de 2001 que vola per l'espai, en el monolito. Sí, Hombre, sí. està bé que la fotis amb una tutxana, però cony, deixa un monolito. Però és una... No sé si m'enteneu. És que nosaltres hem de lluitar contra l'abús, contra les apariències humanes. M'entén? Sí, sí. Tothom m'entén. Tothom. Evidentment. Oh, jo quasi no, Menys mal que sóc prou llista. Però això de... Hi ha nois també Per què ho vols saber? No, perquè em faria gràcia per les amigues per fer un tupper body d'aquells que fan... Perquè ara tots els tuppers... Socs? Tupper sex. Sex! Això són coses petites que, bueno, petites no, n'hi ha, mare de Déu. Un dia vaig veure una... Com ho sap? Per un tupper sexo! Em fa? La meva veïna anava de baix, ens hi van anar-hi totes les dones. Mare de Déu, una cosa que es cargolava, feia llums. Mare de Déu. Però, esclar, un noi tot sencer. Ai, Assumpción, imagini's un noi tot sencer. I si encara a més fes les feines de la casa? No, ja estem altra vegada. Seria la viceversica de lo que estem lluitant. Ai, no hi entenc pas res amb això, bueno. És molt filosòfic, Assumpción. Sí, massa. Menys mal que el mercat sempre en treu les coses del cap. La setmana que ve més? Sí, mirarem de fer una cosa que sigui a l'alçada de lo que venim fent o ja caure directament. El pou de la misèria. El pou de la misèria. Que també, bueno, miri. També s'hi deu estar bé, sí, perquè sí, perquè no acostumar-se a tant de bo. Tant d'èxit. Bo, amb bafa. Fins la setmana que ve, senyor Lluís. Fins la setmana que ve. Adéu, guapo! Adéu, Assumpción.